5 persones i famílies balears es troben entre els 50 espanyols més rics, segons la llista Forbes 2016, la d'enguany. La majoria són nissagues d'hotelers i entre tots acumulen un patrimoni de 6.600 milions d'euros. L'home més ric d'Espanya, però, continua sent el fundador d'Inditex, Amancio Ortega. La família Marc és la més rica de les Balears i ocupa el número 22 del rànquing dels 100 espanyols més adinerats, segons la revista Forbes. Els banquers i empresaris Carlos i Juan Marc acumulen un patrimoni de 2.400 milions d'euros. En el número 26 se situa Gabriel Escarrer Julià, fundador de Malià Hotels, la major empresa hotelera d'Espanya. Se li calcula un patrimoni de 1.400 milions i Forbes destaca que ha estat nomenat ambaixador de la marca Espanya. A la posició 43 se situa Miquel Fluixà, d'Iberostar, amb un patrimoni de 1.000 milions i just un lloc per davall trobem la família de Simón Pedro Barceló. Forbes destaca que el grup Barceló ha guanyat el 2015 el doble que l'any anterior. En el lloc 51 hi ha Carme i Lluís Riu Güell, de Riu Hotels, amb un capital de 850 milions. A més d'aquestes 5 famílies mallorquines, entre els més rics figura en el lloc 58 Juan José Hidalgo, fundador del grup turístic Globalia, amb seu a Mallorca. Se li calcula un patrimoni de 800 milions. Amancio Ortega, cofundador d'Inditex, es manté com l'home més ric d'Espanya i del món. La seva fortuna és de 71.000 milions i ha crescut en 10.000 milions en un any.